al Vallès Educa. Per iniciar el programa d'avui, parlarem per primer cop aquesta temporada de l'etapa educativa de 0 a 3 anys i coneixerem el programa que impulsa l'Ajuntament de Sabadell, el projecte Tàndem Família Escola. Al segon reportatge acompanyarem els alumnes de 5è de l'Escola Maria Auxiliadora a visitar el Canal Terrassa per conèixer la ràdio i la televisió de la seva ciutat. Finalment, visitarem l'IES Forat del Vent de Cerdanyola per conèixer un projecte educatiu propi que han desenvolupat els darrers anys i que dona identitat pròpia al centre, la robòtica pedagògica. Comencem! Per iniciar el programa d'avui, ens hem apropat a l'Escola Bressol Creu Alta de Sabadell per conèixer una mica més com es duen a terme els aprenentatges dels més petits. A més, a Sabadell, des de fa uns anys, s'impulsa el projecte Tàndem Família Escola, un programa d'activitats que té com a objectiu enfortir els llaços de la comunitat educativa i els vincles entre alumnes, docents i pares. Per nosaltres el tàndem és l'element que ens ajuda a posar una mica les propostes a sobre de la taula perquè les famílies i les escoles puguin tenir diferents activitats que dur a terme en els centres educatius. Són, suposo, aquests tipus de programes que el que volen involucrar una mica més i formar una mica més de comunitat educativa en els centres. Llavors, a través d'aquestes propostes de diferents temàtiques, com la que es porta avui a terme aquí, que és la d'Anima't i Juga, i que les famílies també tinguin oportunitat d'entrar a les escoles per gaudir una mica d'aquests espais. Intentem coordinar que les activitats siguin proposades en consens entre la direcció dels centres i els equips educatius i les pròpies famílies, i fer una oferta d'activitats que per ells sigui significativa, que, bueno, amb els temes que també sabem que poden ser els que més els interessen o aquells que els genera de vegades més necessitat de formació o de coneixement, no? O els que tenen més interès. Pues mira, a veure, aquí ens dona la mà. Mira, per tirar un Una de les activitats del tàndem que es realitza a les escoles Bressol de Sabadell és el taller Anima't i Juga amb ells. Amb aquesta sessió de prop de 2 hores, es convida els pares i mares dels més petits a participar de l'aprenentatge del seu fill o filla a través del joc. D'aquesta manera, els pares i mares poden aprofundir en la relació amb els seus infants dins la pròpia escola Bressol i compartir el seu aprenentatge. Nosaltres considerem que l'etapa dels 0 als 3 anys és una etapa fonamental, primer, en el desenvolupament de la persona, del que serem en el futur com a persones. Les bases les creem al 0-3 i això no ho podem fer deslligat del que és l'element vertebrador del que és la gestió del seguiment de l'infant, que és la seva pròpia família. El tàndem família-escola, on es veu que és un tipus d'aprenentatge molt vivencial, no? Perquè l'infant és el principal protagonista, no?, de les seves experiències. Llavors, nosaltres a l'aula també ho defensem i d'aquesta manera les famílies poden veure, no?, diferents moments i oportunitats de les propostes que realitzen. Tot el que pugui fer que el nano i la família pugui, sobretot, entrar dintre els centres, pugui participar i que es creï tot aquest lligam i tot aquest vincle, és molt important per l'infant i també per les famílies. A l'etapa educativa de 0 a 3 anys, el joc és el vehicle educatiu bàsic de l'infant. A través d'ell, els més petits experimenten amb l'entorn i aprenen com han de reaccionar davant diferents estímuls que se'ls proporcionen. És per això que els docents consideren que aquests moments són molt importants de compartir amb els pares i mares i aconseguir trencar la rutina habitual. La base principal del nostre aprenentatge és el joc, és a dir, que nosaltres, amb les propostes que fem, el que fem, doncs, tant sigui de psicomotriu com la que estem veient ara, com d'experimentació i manipulació, totes aquestes propostes que fem és amb l'objectiu d'atendre aquestes necessitats perquè ells adquireixin de forma natural i espontània les seves capacitats. Intentem, doncs, que hi hagi un desenvolupament integral dels mateixos infants, tenint molt present, doncs, el nivell madurativo de cadascú, en el qual treballem molt la diversitat, treballem la cooperació, aquestes mirades empàtiques i aquest treball, doncs, més d'apropament a les famílies. A més, el fet de ser joc lliure, doncs, també veus que és el que els agrada, que no, que si els agrada més coses de pujar i escalar, si en canvi els agrada més jugar a pilota, que són coses que normalment deuen fer a l'escola, però
ho veus tu? I a través del joc. Un joc en el qual doncs, es relacionen diferents tipus d'activitats. El joc en el salt, en el pujar i baixar, en l'amagar-se, aquest joc de complicitat també amb el túnel, en el qual doncs, els nens s'amaguen i es tornen a retrobar. A més, el taller té com a objectiu principal facilitar l'expressió motriu com a medi natural de recerca i expressió dels infants, incidint en els aspectes afectius, creatius i cognitius. Sí, nosaltres ho considerem molt important, doncs perquè des del punt que aquesta relació de vincle entre el joc i entre la motricitat i entre aquesta expressivitat, doncs el que fem és fomentar doncs, aquest establiment de relacions, aquest establiment amb el propi joc, aquest establiment amb el propi cos, o sigui, joc corporal, perquè el cos no deixa de ser el primer instrument de joc en el qual els nens doncs, es potencien i en els quals doncs, va creixent. No? A més, el programa Tàndem encaixa perfectament amb la filosofia que l'Ajuntament de Sabadell intenta imprimir a les seves escoles bressol, ser un centre educatiu infantil i familiar. Amb aquesta sessió s'intenta aprofundir en la relació de pares i mares amb els seus fills com a primers educadors i d'aquesta manera aconseguir que guanyin seguretat en ells mateixos. Considerem que totes les accions que nosaltres fem aquí a les escoles han d'estar sempre vinculades i sempre constantment amb la mà de les famílies. Fins i tot perquè elles també s'empoderin. No? De vegades trobem que les famílies tenen molts neguits. És curiós, no? Perquè estem en una societat com molt professionalitzada, que tots en sabem molt, però després a la vegada tenim també molts dubtes a l'hora de gestionar el desenvolupament dels nostres fills. No? Tu veus el teu fill com es reacciona o com interactua amb altres nens, com juga, tot això, inclús tu també palpes una mica la resta de pares, com interactuen amb els seus fills, i moltes vegades és com un coneixement molt enriquidor. I és, jo crec que va molt bé perquè si tu t'apuntes com a pare a una activitat d'aquestes, doncs pots aprofitar i dir, vale, doncs aquesta estona és l'estona que també tens tots els sentits posats. Home, jo crec que sí que serveix i perquè aquesta edat tan petits, com que també els pares, vull dir, no pots però vas atabalat, doncs és una manera de fer coses conjuntes amb els teus fills i conèixer-los més i que ells també et coneixin a tu. I que és superimportant fer activitats amb els nens amb aquesta edat pel seu aprenentatge i per tot el que vingui més endavant. Que les famílies se sentin acompanyades, que tinguin experiències també d'acompanyament amb altres famílies, no només dels professionals que puguin estar al seu costat, sinó també el coneixement i el creixer-se amb altres famílies, i això per nosaltres és un element fonamental de la nostra tasca. Gràcies a aquestes activitats realitzades dins el programa Tàndem, s'enforteixen els llaços de la comunitat, molt importants per aconseguir un desenvolupament educatiu correcte per als nostres infants. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. Avui tornem a fer una sortida escolar i en aquest cas acompanyarem tot el matí els alumnes de 5è de l'Escola Maria Auxiliadora de Terrassa. El camí a peu fins a la destinació és llarg, per tant, ens avancem per preguntar exactament què visitaran els nens i nenes. Com
empresa som la Societat Municipal de Comunicació de Terrassa, englobem la Canal Terrassa, la Ràdio Municipal de Terrassa i també el diari digital, el Terrassa Digital, el terrassadigital.cat, i a més, com a empresa també gestionem el Cinema Catalunya. El que els ensenyem per als nens són precisament les nostres instal·lacions, tant de Canal Terrassa com de la Ràdio Municipal. Una proposta que va fer l'Ajuntament de que tots els col·legis que puguin passar per aquí i vegin com és un mitjà de comunicació. El fet de visitar un mitjà de comunicació municipal, en aquest cas o local, permet que molts alumnes puguin conèixer un mitjà que hi ha a la ciutat. I on tenen l'oportunitat de veure no només el que poden veure per la tele, sinó tot el que hi ha darrere de la tele, que sens dubte és el que moltes vegades més els agrada i el que a nosaltres també ens interessa ensenyar. Durant la visita, els alumnes de 5è de l'Escola Maria Auxiliadora coneixen diferents espais de la ràdio i la televisió de Terrassa. Per als joves, aquesta sortida és una bona oportunitat per conèixer la part que no es veu de la televisió i quin és el funcionament d'un mitjà de comunicació. Això ajuda a complementar d'una forma pràctica la seva assignatura de competència audiovisual que desenvolupa l'escola a cicle superior. També pot ser una notícia que després això servirà per un reportatge. És una sortida que portem anys ja fent i creiem que és molt interessant que els nens visquin in situ doncs, això que poden veure per la tele o per sentir per la ràdio, no? Que la informació surt d'un lloc concret on es treballa i on es programa, no? Una mica la informació que nosaltres rebem a casa. No? La complementària que fan, que la fa un altre especialista, no la fa el tutor, és una complementària una miqueta dedicada doncs, això, als mitjans de comunicació audiovisual. I suposo que és una manera de portar a la pràctica tot el tema que fan aquí a nivell una miqueta més escrit o més pràctic, portar-ho a la pràctica i visitar veritablement el que és. Doncs que vegin com es fa la televisió, com es fan els informatius, què és un plató, com treballem internament. Bueno, en definitiva, el que intentem, sempre amb un vocabulari proper als nostres, als nens que passen per aquí, és que puguin conèixer per dintre el món de televisió, de la televisió i sobretot de la que tenen més a prop de casa seva. Nosaltres des dels cursos de quart, 5è i 6è fan la complementària una hora setmanal que es diu competència audiovisual, no? I precisament volem treballar doncs, tots aquest aspecte més de tractament de la informació, de la publicitat, i aquesta sortida doncs, ens complementa molt bé el taller de complementari audiovisual. No? Sí, algú de vosaltres va passar ahir per l'Ajuntament per la tarda, a les 7, quarts de 8, algú va passar? Algú veu veure aquesta imatge que us ensenyo ara? La visita per diferents espais de la ràdio i la televisió local ofereix als alumnes una bona oportunitat de conèixer dos mitjans de comunicació que hi ha a la seva ciutat. Pels docents, aquesta sortida és una bona forma d'ensenyar als joves que al seu entorn existeixen formes de rebre informació propera. Aquestes sortides també són molt importants pel Canal Terrassa, ja que donen a conèixer la seva tasca i compleixen amb el seu objectiu de ser un mitjà obert i proper a la ciutadania de Terrassa. És important perquè tenen molt fàcilment poden accedir a una programació, a una agenda cultural, als programes, als reportatges que potser ells mateixos surten que són reportatges d'escola o de festes o de coses de la ciutat, ho poden veure transmès a la seva tele, no? al seu medi més proper. És important, no? Perquè per exemple nosaltres des de l'escola, ells sí que veuen a l'escola, veuen altres programes, etc, veuen altres cadenes de televisió, però preguntant i tot ens hem donat compte que veritablement la local la tenen com molt oblidada. Molts deien, quin canal no el tenen sintonitzat, vull dir, no el tenen a l'abast. I és una manera també de dir, ei, tenim això, busquem això, que veritablement si voleu saber això, notícies de la ciutat, és el millor lloc on les podeu saber. Som un mitjà públic, el nostre objectiu, a banda d'informar, d'entretenir, de ser propers a la ciutat, també és donar-nos a conèixer i que la gent, grans i també petits, coneguin quina és la nostra feina. I passa per això, passa per ser transparents, per ser oberts, perquè puguin vindre a veure. Els alumnes gaudeixen d'una visita molt especial per a tots ells. La televisió és el mitjà de comunicació que més consumeixen i els ajuda a fer-se una idea de com es treballa. A més, durant la sortida, els alumnes també veuen com es fa ràdio en directe, fent una aproximació a un mitjà de comunicació que encara no el tenen com habitual. El fet d'estar en unes instal·lacions d'una televisió doncs els fa gràcia veure una mica el decorat i tal,
I aquí, a més a més, el que fem és que els ensenyem, per exemple, com funciona el teleprompter. El teleprompter és el sistema aquest que hi ha als informatius per poder llegir una notícia mirant a càmera sense tenir que mirar papers, no? Llavors els posem aquí a la taula d'informatius i amb uns pedals que tenim poden veure i fer posar-se el text al teleprompter i llegir-lo i practicar. Avui dia, que la ràdio la tenen tant com oblidada, és una manera de dir que tenim això. Aprofiteu, no? I visitar-la, perquè és un tema que cada cop ens donem compte que cada entre l'Spotify i una cosa i una altra, cada cop és un tema que els queda més lluny. I val la pena anar a visitar les instal·lacions una miqueta i saber doncs, que tenen allò, que hi ha una ràdio Terrassa, que hi ha una televisió Terrassa, perquè veritablement, si volen conèixer les notícies que passen a Terrassa, és el millor lloc, no? Sí, és veritat que hi ha el perill de perdre, sobretot les joventuts que pugen, els nens més petits, nens i nens més petits que pugen, sí que és veritat que potser hi ha aquesta por de perdre la ràdio com a mitjà. Nosaltres ens ensenyem el que és la ràdio, el que és un estudi, el que poden sentir des de casa seva, fins i tot a quin dial ens poden trobar, perquè això dels dials moltes vegades sona, a molts els encara els hi sona xino, no? Tanquem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Públic Forat del Vent de Cerdanyola per conèixer un programa propi en l'àrea de tecnologia, robòtica i programació, un projecte que dona identitat al centre. Aquest programa pedagògic ja es desenvolupa des de fa 5 anys, recollint l'experiència del programa Educat, que un cop finalitzat es va voler donar continuïtat amb la robòtica pedagògica. El que nosaltres intentem que sigui la robòtica pels nens i transmetre això doncs és fer petits dispositius que facin tasques segons el que nosaltres volem que siguin aquestes tasques. Diguéssim, doncs, com nosaltres podem muntar petits enginys doncs que es relacionin i facin unes funcions determinades segons nosaltres volem. Nosaltres vam ser un dels primers centres que es van posar en el programa Educat, que era el programa aquest de cada nen disposar d'un ordinador, vam ser un centre dels pioners en aquest tema, i això és el que després ha permès que es pugui introduir tot el tema de la programació, la robòtica, en l'àmbit de la tecnologia d'una forma molt natural. Nosaltres fa uns 6 o 7 anys teníem alumnes de tecnologia, però teníem alumnes amb bones capacitats, però no tenien una continuïtat dintre la branca tecnològica. Teníem alumnes potents per fer enginyeries i al final s'acabaven perdent, no sabíem per què. Llavors teníem gent que podia fer-ho, teníem professors que podien fer-ho, teníem ganes de fer-ho i vam decidir canviar una mica la manera de fer. Inicialment això nosaltres havíem dit que era microrobòtica i bueno, amb els anys que portem doncs, i avui dia doncs, ja s'ha agafat tota una disciplina i diuen que és la robòtica educativa i que engloba tot això, diguéssim. Nosaltres el que ens interessa no és només fer robòtica, sinó fer la programació de la robòtica, que això és el que és més complex, diríem, no? L'organització de la matèria de robòtica funciona per projectes establerts pels professors de l'àrea de tecnologia a l'inici del curs. Durant tot l'any, els alumnes han de desenvolupar el seu propi robot amb la funcionalitat indicada i enfrontant-se a les dificultats que el propi projecte els hi planteja en la seva construcció. Per tal d'assolir els objectius marcats, els alumnes han d'utilitzar aprenentatges de moltes matèries. A mi em sembla que això uneix camps molt diversos, no? O sigui, uneix per una banda tot l'àmbit de la ciència aplicada, que és un àmbit que en els instituts que no tenim formació professional està poc desenvolupat, i per tant és ciència aplicada, i per altra banda és conceptualització, perquè vulguis que no, la programació implica un alt nivell de conceptualització, no? Hi ha una part de creativitat molta, el que passa és que la creativitat a vegades està limitada amb el material que utilitzem. Hi ha una part de matemàtiques, clarament, els nanos mesuren, compten temps, velocitats, n'hi ha una part de física, llindars de llum, pedagògicament parlant això és brutal. És una barreja de coses que bueno, sense ells saber-ho ho van fent servir. Per destacar potser el principal és que aglutina diverses disciplines al món de la tecnologia.
Llavors té disciplines com la mecànica, té disciplines com l'electricitat, la programació, la informàtica. Llavors tot això ho podem ensenyar amb un objectiu comú. Pensem normalment en robòtica, pensem en un robot, però no és només això. O sigui, com, no sé, si heu vist ascensors intel·ligents, plataformes que s'aixequen, diferents coses que funcionen automàticament. Llavors els nanos, això els obre una mica també la visió, el camp de visió, i realment aprenen, o sigui, aprenen no només a programar, sinó aprenen a implementar aquella programació en coses reals. Els alumnes són els protagonistes principals d'aquesta matèria. La seva creativitat a l'hora de dissenyar els robots, la capacitat per treballar en equip i la contínua recerca de solucions per fer un robot funcional són els elements clau per aconseguir a final de curs mostrar una gran varietat d'enginys. A més, el treball per projectes ajuda a que els alumnes estiguin molt motivats amb aquesta assignatura, utilitzant hores de lleure per continuar treballant en els seus robots. Ells, del primer moment, els hi encanta. I tu els dius, bueno, l'objectiu de l'assignatura, el que farem, un petit robot, una petita cosa, farà això segons les nostres ordres o segons el que nosaltres volem, doncs en el moment que els hi planteges, doncs els tens guanyats. Realment, els alumnes que els interessa el tema, que és altament atractiu, no? O sigui, els enganxa molt i, per tant, hi dediquen moltes hores. És a dir, hi ha nanos que venen aquí a les tardes a treballar pel seu compte, els hi deixem l'aula, ells fan les seves coses. Vull dir, realment, en els nanos que els engresca molt. Quan s'acosta la mostra, per exemple, utilitzen hores fora de l'horari escolar per venir a treballar amb els seus projectes. Llavors ens quedem al·lucinats. I a vegades és que ni venim nosaltres. Ens demanen, escolta, en Jordi, podré venir a tecnologia a treballar aquesta tarda? I jo no vinc. I, vale, vale, és igual. I anem al concert i ells venen i entren i fan. El projecte de robòtica a l'IES Forat del Vent s'inicia a segon d'ESO amb una petita introducció a la matèria. És a partir del curs següent, a tercer, quan els alumnes entren de ple a la construcció de robots amb materials Lego. A més, els alumnes competeixen a la Lego League, una competició de caire nacional i que els docents van decidir participar per motivar encara més els joves. És el primer tastet que fan, diguéssim. Nosaltres comencem a tercer així amb lo de Lego, però realment, bueno, segon comencen també una mica, però és el primer tastet que fan pel món que els rodeja, que és, la realitat és que és la que és, tothom ho veu, tothom porta l'smartphone. Ara ells són capaços de dominar amb un smartphone un cotxe. Comencem a tercer amb el Lego. Llavors participem a la First League com a motivació. Elegim de tots els... S'elegeixen ells, de fet, de tots els alumnes. Fan tres grups de les cinc classes de tercer d'ESO. Al final només queda un sol grup. A veure, el Lego League és un concurs que fan a nivell de tots els centres que es volen presentar de robots Lego, que han de fer una sèrie de proves, que tu les entrenes prèviament. Nosaltres l'utilitzem sobretot és perquè els nanos s'enganxin, més que per guanyar el concurs o per concursar, o sigui, el que intentem és que els nanos s'enganxin a la robòtica, al poder manipular, al poder programar, més que anar a guanyar el concurs, perquè és complicat. La robòtica pedagògica també implica un esforç molt important per part dels docents, per tal que els diferents projectes es puguin portar a bon port des de principi de curs. La seva tasca a l'inici de l'any és preparar uns projectes que puguin ser realitzables pels seus alumnes i estar en permanent formació en un món com el tecnològic, que evoluciona tan ràpidament. Qualsevol projecte educatiu només neix des d'uns profes que s'ho creuen i tenen interès en tirar-ho endavant. És a dir, si no, mai neix al revés, eh? Mai des de la direcció es pot, diríem, imposar una cosa. És a dir, sempre és al revés, és a dir, un grup de gent que té ganes de fer determinades coses i que llavors, realment, evidentment, l'equip directiu hi posa tot el que ha de posar perquè això pugui tirar endavant, no? Has de tenir tu, com a profe, certes ganes de, un cert estímul per poder tirar endavant, perquè no hi ha llibres, no hi ha documentació. Has d'improvisar molt. A veure, a nosaltres realment ens força bastant la maquinària, per dir-ho d'una manera...
primer hem de plantejar cada any projectes diferents amb el que tenim. I el que passa és que també és molt agraït. O sigui, per altra banda, clar, ho fem perquè ens agrada. O sigui, perquè acabem l'any i diem, ostres, ha funcionat allò, hem fet funcionar quatre coses i ens agrada i hem vist que els nanos s'han tirat endavant. Nosaltres estem en formació contínua, hem de mirar, ara hem de veure la viabilitat dels projectes, dels petits robots que hem de muntar, intentem nosaltres normalment prèviament muntar algun i veure què tal, o aprofitem de vegades els batxillerats, els treballs de recerca, doncs, per posar en marxa petits prototipos i a veure si són viables o no. I després, a més, això de la robòtica educativa, doncs, també paral·lelament, doncs, clar, el mercat va oferint nous dispositius, noves plaques de control, electrònica relacionada amb això, que has de saber de la seva existència i també t'has de posar al dia. Entre circuits, endolls i plaques de programació, deixem els alumnes de l'IES Forat del Vent, desitjant que tots els seus projectes de robòtica tinguin l'èxit esperat. En aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.